Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Passen 10 minuts de les 8 del vespre, comencem ja el programa d'avui aquí a Sants 3 Ràdio al 103.2 de l'FM. Com dèiem a l'inici, entrevistarem a dos membres del Club Béisbol Barcelona que es va proclamar campió la setmana passada de la Copa Catalunya. Ells són el Jorge Balboa, jugador del primer equip, i el Jorge Miquelez, director tècnic del club. Bon vespre a tots dos. I felicitats. Per començar, els hem convidat aquí a l'estudi per analitzar d'una banda aquest títol aconseguit recentment, però també, i com dèiem a l'entrada, per repassar el procés de creixement del club després de deslligar-se del Barça com a secció del club. Comencem però parlant d'aquesta Copa Catalunya. Quina importància té la Copa Catalunya dins del calendari del béisbol? Bueno, dins del calendari hem de pensar que el béisbol és un esport d'estiu, i en aquella part de la temporada tenim que seria la Lliga Nacional, que participem, i a l'hivern tenim la Copa Catalana, que és, com a dir, la Copa referència aquí a Catalunya. És un títol molt rellevant, per tant, per vosaltres, i us dona un cert prestigi de cara a aquest esport. Sí, dins de Catalunya ens col·loca al capdavant. Vau quedar primers a la fase regular. Com va anar això? Doncs vam quedar primers sense derrota, amb molta solvència. Van superar el Sant Boi i el Viladecans, que són els equips que tenim a Divisió d'Honor també, i van guanyar bastant còmodes. Considereu que éreu candidats al principi de la competició? I tant, i tant. Aquí a Catalunya el béisbol Barcelona és potent, sí. És a dir, continuem lluitant per aconseguir títols. Ara fa 10 dies que es va celebrar la final a 4 entre el Sant Boi, el Viladecans i el Club Béisbol Barcelona Blau i el Vermell. Per una persona que no segueixi el béisbol, es fa estrany que hi hagi dos equips d'un mateix club en una competició, en aquest cas era un blau i un vermell. Això és habitual en béisbol? És habitual a la Lliga Catalana, com et dic. M'explicaré una mica. A l'estiu participem al primer equip a Divisió d'Honor i el segon equip participa a la Lliga Catalana. A l'hivern, com no tenim aquesta parada de Lliga Nacional, aprofitem per participar els dos equips. Quan parlem però del guanyador estem parlant del Club Béisbol Barcelona Blau, que va ser el que es va imposar a la final i que també es va imposar a les semifinals per 10-0 al seu rival Vermell. Com va anar aquest partit? Bueno, encara que ells tenen molta competència amb nosaltres perquè som el primer equip, va ser bastant còmode i no va haver molta sorpresa, la veritat. No es fa difícil com a jugador que tu ets enfrontar-se a gent del mateix club per intentar conquerir títols, perquè sí que és cert que a vegades la rivalitat amb equips contraris és sana, però en el cas d'un mateix club no és una mica estrany i costa competir-hi? Costa perquè no tens aquesta adrenalina que pots tenir contra el típic, contra Sant Boi o contra Viladecans, que són rivals directes després a la Lliga. Alguns d'ells són companys, compartim, de vegades són convidats al primer equip i som més que companys, són amics. Llavors sí que es fa estrany de vegades jugar contra ells, però bueno, a l'hora de veritat et poses a fer el teu i bueno, així va ser, 10-0 poquets. Un resultat bastant ampli. Com gestioneu des del club l'existència de dos equips que puguin competir entre ells? Bueno, com ha dit el Jorge, l'equip blau és la base de l'equip que juga a la Lliga Nacional durant la primavera i a l'estiu, i l'equip vermell és l'equip que juga a la primera divisió catalana, que a més van ser campions per aquest any per segon any consecutiu. Estem acostumats perquè és un format que ens permet durant l'otoño, a l'octubre, novembre, setembre, octubre, novembre, poder jugar, provar jugadors, que altres jugadors competeixin entre jugadors d'altre nivell, que si no per les seves condicions o el nivell que el tenen no donen, doncs aleshores es va bé. Del club és fàcil perquè la gent posa tot de la seva part, doncs aleshores es continua amb la tasca que es va fent durant l'any, i només en aquests moments que hem de competir a la lliga regular o a la copa regular, i en aquest cas que es va donar les semifinals, no? Tant de bo hagués sigut a la final, no? Sí. Però no va poder ser, i afortunadament ells van guanyar. Teniu l'opció doncs de canviar jugadors i quan algun equip necessita reforços intercanviar-los, o en aquest sentit no sou tan filials com això? No, durant la Lliga Nacional sí, però en el format de Copa Catalana has de fer un equip per un costat i un per l'altre. Són independents per evitar qualsevol circumstància. Sí.
Tornant a parlar de la final i d'aquesta Copa Catalunya que vau guanyar, us vau imposar davant del Beisbol Viladecans. Quina va ser la tònica del partit? Bueno, va ser semblant, va ser 12-2. 12-2, sí, 12-2. I, bueno, la diferència és que nosaltres tenim el que és el pitxeig, que fa que l'altre equip no puntuï, el tenim molt potent i bueno, no van poder fer molt contra nosaltres. Sí, l'equip estava molt rodat, com et dic, gairebé tota la base, tots els jugadors de la Lliga Nacional i doncs, bueno, ja venien fent un bon treball durant tot l'any i clar, s'ha vist reflexat ara. També va ser, hem de dir que aquest equip va ser guanyador de la Lliga Catalana al començament de l'any, també va ser guanyador de la Lliga Catalana i a més doncs, bueno, de la Copa. Doncs aleshores en el circuit català estem en un molt bon moment i bueno, a la Lliga Nacional han fet també i a la Copa del Rei un bon paper i bueno, hem de continuar treballant. De moment han assumat títols, si no m'equivoco, l'any passat ja vau guanyar la Copa Catalunya, pot ser? Aspireu a revalidar-la l'any que ve? Imagino. Sí, tant. Encara que està una mica lluny l'any que ve. Encara queda. Encara queda, però sí. Sí. A l'equip opta tot, sempre, sí. Sí, sortim a lluitar i a competir, a més doncs, bueno, a més dels sèniors, aquest any hem aconseguit la Copa Sub-11 i la Sub-14 de Catalunya i en les altres categories Sub-12, Sub-16 i Sub-18 hem sigut finalistes. Doncs aleshores doncs, bueno, estem en una bona línia de treball i lògicament tots els anys no es pot guanyar, però bueno, confiem en que repeteixin, clar. Èxits en totes les categories, totes les edats, aconseguiu doncs, demostrar el vostre potencial. Un cop conquerida aquesta Copa Catalunya, quin serà el vostre pròxim objectiu esportiu de l'equip sènior? Bueno, ara toca un moment de descanso, de preparació física i el primer punt que tindrem el 2016 serà la Lliga Catalana de Divisió d'Honor. Doncs aleshores ens servirà per preparar la Lliga Nacional i aquest és el primer objectiu, guanyar aquest per començar en les condicions adequades la Lliga Nacional. Quan començareu la Lliga Catalana? Cap al febrer? Sí, cap al febrer més o menys. Sí. Llavors tindreu un parell o 3 de mesos per preparar-vos per la Lliga Nacional, que suposo que és la lliga important de la temporada on disposareu tots els vostres esforços a conquerir el títol. També tenim, a part de la Lliga, també tenim la Copa del Rei, que també és molt important per nosaltres. Ja vam guanyar fa un parell d'anys i bueno, són els dos tornejos referència a nivell nacional. Després això tenim la Copa Catalana i la Lliga, que és més per preparar el que seria la Lliga Nacional. De cara a aquest 2017, l'objectiu quin seria? Quin objectiu us marqueu en aquestes 3 competicions? No n'hi ha un altre que guanyar. Triplet. A la idea hi treballem dia a dia per guanyar. Després la competició dictarà, no? Però bueno, el plantejament del club i dels jugadors és guanyar i per això treballen fort els dies d'entrenament, en les seves sessions de gimnàs i mentalment, no? I doncs aleshores els estan cuidant tot l'any per poder arribar en aquest moment i bueno, esperem que aquest any tornem a guanyar com vam fer en el 2011 i el 2012. Esperem revalidar el títol. Com dèiem a l'inici, el vostre club neix després de la decisió de la Junta del Barça de tancar la seva secció de beisbol el 2011. Com va en aquest procés de separació respecte al Futbol Club Barcelona? Bueno, aquest procés, mira, ja va ser dur en el seu moment, està superat i afortunadament ens van trobar tot i van fer costat un de l'altre i tot està sortint, doncs, bueno, estem tirant cap al davant. Ara volia dir, quan leies al començament, si ara sapiguessin, suposo que s'enteraran o l'hauran vist, però el nou sponsor de Rakuten té un dels equips més potents de béisbol del Japó, els Rakuten Eagles. Doncs aleshores, doncs, bueno, són coses que de vegades passen, però bueno, nosaltres al tema Barça, com sempre diem, si algun dia ens podem retrobar, estarem encantats perquè tots som gent del Barça i venim d'allà, és casa nostra, però bueno, continuen ara mateix enfocats en el béisbol Barcelona i en continuar treballant per al 2016. No tanqueu doncs la porta a tornar a establir lligams amb el Barça? No, la porta no està tancada i doncs, bueno, no s'ha tancat mai, no està tancada i doncs, bueno, si algun dia
succeeix, pues, bueno, les dues juntes directives, ara la del Barça i la del Beisbol Barcelona, tindran que assentar-se a parlar-ho, però bueno, sí, no n'hi hauria cap problema en entendre'ns. Com us vau assabentar de la notícia d'aquest trencament? Com us ho van comunicar? Bueno, com a jugador va ser una mica sobtat, sí, estàvem en plena lliga més i anàvem primers, i va ser d'un dia per l'altre, ben bé. Ens va agafar i va sortir la notícia. Va ser una mica sobtat, sobretot pels estrangers de l'equip, que no sabien de sobte l'any següent què faran, o es van quedar una mica al l'aire, i bueno, per la resta també va ser de la mateixa manera. Igualment vam acabar sent campions aquell any, que va ser el 2012, i bueno, va demostrar una mica de què estava fet aquell equip, que era molt bo, la veritat. I com vau reaccionar en saber que trencàveu la relació amb el Barça? Què vau pensar quan us van dir això s'ha acabat? Què és el que passava pel vostre cap? Bueno, d'entrada ni te ho creus, no? Penses que és una broma o és alguna cosa, i després, pues, bueno, quan veus que és veritat, que n'hi ha un procés que diuen, oi, mira, a nosaltres com a la temporada és en l'any, pues sí que és veritat que vam acabar totes les competicions i tot fins al 31 del desembre van acabar com a Futbol Club Barcelona, però bueno, ja sabies que l'1 de gener tenies un altre nom i un altre futur, no? Bueno, no és fàcil, com que no és fàcil que tanqui en qualsevol posto de feina, no? En aquest cas no és la nostra feina perquè no som un esport professional, però bueno, sí, suposo que si el Sur o a qualsevol altre club el tanquen la parada, pues no és fàcil d'assimilar-ho, però bueno, com he dit abans, van fer costar un dels altres i la veritat és que estem molt contents de continuar amb aquesta aventura, perquè l'aventura continua. Com i quan vau decidir mantenir l'equip i no morir com a club de beisbol? Bueno, no van tindre gaire temps perquè es va fundar a l'agost el Beisbol Barcelona, si va ser, com has dit tu, al juny o sí, quan va fer aquesta roda de premsa, doncs a l'agost ja vam fundar el nou club perquè de cara al gener tenien que tenir totes les bases ja funcionant, no? Doncs aleshores bueno, va ser un temps de transició i ja està, no n'hi havia gaire temps de reacció, o fèiem o moríem, doncs aleshores vam decidir continuar i bueno, hasta aquí estem. Què va ser el més difícil de tot aquest procés? El més difícil del procés, bueno, jo crec que va ser sobretot assimilar-ho, no? Perquè una vegada que es van ficar les bases del club i van parlar amb la gent i doncs, bueno, era donar-li continuïtat a algú que portaven o que portava 80 anys d'història, no? El més difícil potser va ser assimilar-ho. Després van continuar, lògicament pues, tenim mancances, tenim més dificultats que siguin en el club, però bueno, estem sortint bé i continuem lluitant. Us imaginàveu poder continuar competint al nivell? Bueno, n'hi havia molts d'interrogants, no? Perquè no saps com estaràs, la resposta de la gent, sí que és veritat que els jugadors van fer costat, doncs aleshores és més fàcil, no? Quan ets una família i tothom quan les coses no estan de cara, pues fent un cop de mà. I quina diríeu que és la diferència entre la secció de béisbol de Barça i el Club Béisbol Barcelona durant aquest període en què us heu estat creixent? Quines són les diferències entre els dos equips? Bueno, a nivell, no sé, ja et podria dir a nivell directiu, pues, coses de, anem a dir-li entre cometes, de comoditat, no? Tens uns pressupost, tens unes coses que és més fàcil o és més tancat ara un esport amateur, dels minoritaris, pues, n'hi ha moltes dificultats i has de bregar amb moltes coses que quizás en un altre moment ni te n'adones, no? O no eres tan conscient de les dificultats. I com a jugadors, pues, bueno, el Jorge et podrà dir la seva... Com a jugadors, les comoditats que t'oferia formar part del Futbol Club Barcelona, està clar. Parlem de recursos, de mitjans i, bueno, encara que ara tenim una mica més de mancances, però lluitem cap a anar cap endavant. Sí, i no ens podem queixar perquè estem dins de lo que és el món nostre, estem ben atès i bueno, sí que és veritat que el paraigües del Barça pues, bueno, és diferent, però bueno, en aquest sentit crec que la transició ha sigut molt bona i bueno, continuem
molta gent que des de que vam sortir, no? Doncs aleshores això també és un bon indicador de salut, no? Del grup. Què vau dir a Sandro Rossell quan us van comunicar que no continuàveu? Veu parlar amb ell, amb algú de la Junta? No, directament no van parlar, el delegat o l'actual president no van parlar, sí que amb altra gent que havien tingut contactes. Jo crec, no et diria, no en recordo ara, potser sí que van parlar alguna vegada, però bueno, no, era una decisió ja presa i bueno, es van dir moltes coses en aquell moment per part en les rodes de premsa, però bueno, això ja ha passat i sobretot el que volem és mirar cap al davant, no? I si ara poguéssiu parlar cara a cara amb Sandro Rossell o amb algú de la Junta d'aquell moment, què els diríeu? Bueno, res, jo no el diria res. Mira, ja Sí, ja està fet tot i... Sí, tampoc es pot dir gaire cosa perquè no l'hem de recriminar. Ell ha de, en aquell moment, dirigir un club, ho va fer amb una, doncs, bueno, suposo que amb bona intenció i mira, la veritat és que... Bueno, la part bona que ha servit aquest canvi ha sigut també per veure de què estava fet aquell club. Llavors, al tenir unes bases molt sòlides no ha desaparegut, ha continuat creixent encara que ha tingut unes mancances que no tenia abans i bueno, al final té un contrapunt deixar de ser del Futbol Club Barcelona, però també té una part positiva que és fer que aquella massa social que està fet al club es cimenti sobre ella mateixa. Llavors, ara jo crec que el club, encara que no forma part del Futbol Club Barcelona, és un club molt més madur, que sap cap on va, que veu els objectius que repercuteixen directament sobre ell. Llavors, bueno, tenia unes parts bones i ara tocaria mirar cap endavant. Sí, de fet, com diu el Jorge, hem crescut, tenim equip de noies, tenim més nens, tenim més títols i més gent, més canalla que abans, no? Doncs aleshores, en aquest sentit, potser també ens ha fet reaccionar com deien abans, de certes comoditats i res, jo no el diria res. Pues mira, ell ha de prendre decisions, com podríem parlar ara del Neymar, de l'altre, cadascú quan està en una situació. Jo de vegades prenc decisions cap al club, no li agraden a tothom, això passa en les feines, a casa. Bueno, jo no el diria res. Mira, el que sí que podria ser, parlaria amb Bartomeu per redireccionar coses, però que és l'actual i el que pot fer coses. En Rossell, pues res. L'important és que el club té molt bona salut. Don Jorge Balboa, jugador del primer equip del Club Beisbol Barcelona, i Jorge Miquelez, director tècnic del club, gràcies per ser aquí, moltes felicitats pel títol i molta sort d'ara en endavant. Moltes gràcies a vosaltres per fer-nos una miqueta, un foradet a la vostra emissió. Bueno, moltes gràcies per convidar-nos i bueno, que vagi molt bé el programa. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.